En capítols anteriors de És possible passar-se Pokémon en valencià, travessaren les illes Bromera gràcies al seu esperit aventurer. ¿Sabes lo que pueden hacer? Anar a Poble Paleta, perquè no t'estava pensant. Sí, anar a Poble Paleta i fer com que arribem des de Bromera. Podem posar-nos a la dreta, com si estiguem arribant des d'aquí, si vols. Desesperar, Guillem, crec que ja ha arribat al final. Resolgueren els misteris de la ciència ocults a la mansió Pokémon. Es fósil de Aerodactyl, un extinct Pokémon ya. Máquina resucitadora farà caminar este Pokémon viu. I el queda molt bé l'accent rus, tio. No sé si és una miqueta ofensiu o què. L'accent rus no és mai racista, com l'italià. Esta gent que n'hi ha així, esta dona qui és? I això me veig qui és? És que també dius, esta gent que fa així. Venceren Chaucer, el venerable líder del tipus foc. Tampoc està tan de nivell, vull dir-te... I és un passeig, este gimnàs. Tan vergonyós. Com humilles sempre este home. No n'hi ha ninguna persona que arribi així, no humili este pobre cal. I Blaine, com si li veuen la cara, és mala persona. I es trobaren amb un vell conegut. Soy yo, CB Shops. T'invents d'aventureta paradisíaca. Vol portar-nos a la isla de les tentaciones? Què li diguem? I ara... Pues li diguem que sí, no? Sí, anem. Anem-ho. Que hi ha tant de roman passa al final. Faig res que sí, ja està. Bueno, per la gent que hagi jugat a l'original i no hagi jugat a aquest joc, tota aquesta part són com un afegit que clavaren a posteriori en l'excusa de clavar-te més contingut, però en realitat és per a poder donar-te una oportunitat de completar la Pokédex. Perquè Sí. fins a este punt en els jocs, en les dues primeres generacions, tu podies passar-te uns Pokémon d'un joc a l'altre i aleshores podies completar la Pokédex sense massa dificultat. Però aquí es va trencar la retrocompatibilitat, diuen, che, tenim que clavar després algun joc on clavar tots els Pokémon de Johto i tal, que no eixen en els jocs de Hoenn, que no eixen en aquests jocs. Exacte. On els clavem? Pues els clavem per així. Que de totes maneres cal dir que esta part està molt... Vull dir-te, jo crec que són el millor postgame de tots els jocs de Pokémon, des del meu punt de vista. Vols dir? Està molt aconseguit, home. A lo millor aquestes 3 primeres illes no, però les 4 que n'hi ha després de la Lliga, jo crec que n'hi ha coses molt interessants ahí. Sí, això sí. És que esta part que anem a veure jo crec que és la més fluixa. Per cert, vull comentar una cosa, ara que està parlant així l'amic Linus, que està parlant en salat. Conta-m'ho això, Guillem. Home, pues jo què sé, són unes illes que n'hi ha a prop de Kanto. Dius, che, pues queda prou evident, no?, ficar que parlen en mallorquí o, bueno, menorquí, en canviar la fi. Sí. La veritat és que és un toc molt xulo i funciona molt bé, el que dius tu, de tinc unes illes al costat, en aquestes illes parlen valencià, perdó, o sigui, collons, en esta península... Parlen la mateixa llengua, sí. Claro, parlen valencià, així parlen balear, els catalans, com tots sabem, els tenim un poc d'inquina, així que els borrem, però sí, la veritat que és un toc molt xulo. Jo ho vaig pensar en el seu dia, però... Ja ho havies comentat, sí. De fet, vaig a ser sincer, la meva idea original era fer que els habitants d'Illa Canela parlaren mallorquí, en balear, no? Perquè són 4 gats i dic, bueno, és més o menys fàcil de fer, no? Però ja quan vaig recordar que hi havia tot un arxipièlag i que hi tenia més sentit, ja em vaig cagar un poc damunt per el fet de que no sé balear, no? I em feia por quedar com els valencians que ixen a Polònia. Te'n recordes de Polònia? Cada dia veig això més ple de regidors i els càrrecs del PP, che. Pregunti aquí, pregunti, són tots innocents. Estos xiquets no saben res del 3%, bebé. Sí, totalment. Que són... Jo te dic una cosa, jo tampoc sé balear, però afortunadament conec un home que viu en València, però és mallorquí i mos va ajudar, que és wikipedista, de fet, l'home este, o sigui que jo ja sabia que tindria interès en temes de la llengua. Claro. I al final vaig dir, mira, com he fet així com un poc batua, vaig a cenyir-me a això i no vaig a clavar-me en fregaus, perquè segur que em queda una cosa molt aliena, no? A gent que pugui veure en mallorquí i que li soni igual que a mi em sonen els valencians que ixen en Polònia. Bueno, per la gent que siga nova, vaig a deixar-te a tu fer la intro, Guillem, que saps que a mi no m'agrada fer-les. No, la veritat és que sempre estem discutint per veure qui les fa, perquè són una cosa horrorosa que mos ixen molt malament. Però bueno,
en estos jocs jo estic jugant a la traducció de Pokémon que ha fet qualitat i ell està jugant a la que he fet jo. I si voleu jugar vosaltres també, pues, en la descripció teniu els enllaços de les dues traduccions, tant de la de qualitat com de la meua, i també un enllaç al Discord, que bueno, que ahí està, i si voleu unir, pues, sou benvinguts. Bé, molt bé. Bueno. A part d'això, el joc vol que m'ho anem ja cap a una altra illa, però ja que estem així podem fer un poc de turisme i visitar esta una miqueta. T'he de preguntar, perquè avui no estic veient per on vas, però jo m'acabé de clavar al Camí del Foc. Camí del Foc, perdó. Sí. Jo també estic per així, per el Camí del Foc. No sé com li has explicat tu, Kalima, algo de Kalima. Sí, Kalima, que és, per a la gent que no coneix la paraula, és com... Bueno, ara no estic segur, Kalima és com aire calent, veritat? Crec que sí. Quan fa com calitja, una miqueta així. Hi ha una nedadora, per cert, que vaig a lluitar en ella, vale? Vaig a quedar-me un segon en este punt per que podeu veure el seu sprite en els seus cabells rojos. I el seu spray de combat, que és rúbia. Sí, però això no és el millor. El millor és que després, si te'n trobes una que està dins de l'aigua, els cabells no són ni rojos ni rubios, són verds. O sigui, és que no tenien clar de quin color tenia el monyo ixa xica. Per què li destiny una miqueta, home, quan et banya? És com Ramma, però en lloc de en el gènere li canvia el color del monyo. Ostres, tu, el Brasneari. Anem a descansar un poquet, que jo crec que s'ho hem guanyat. En tants karatekes per ahí. Sí, a més... Partimos el llom. A més, esta part és xulíssima, Sí. Esta part de les illes està molt ben construïda, no? A nivell de... com a que tu creus tot molt, no? Perquè tens el volcà allà dalt, que de fet és on estem anant, no ho hem dit, però és on estem anant, al volcà. I a mi tant canvi tens el volcà, el balneari que clar, que ixen les aigües termals que estan calfades per l'activitat sísmica del volcà, i jo no ho sé, me pareix que són detallets que fan que tu cregues. Sí, li donen molta veracitat al món. A més que també, com és això, estèticament són molt xulos, tenen l'efecte com del vapor que ve així. En realitat que si el poses un poc damunt se li veu fàcilment el cartó, però a mi em pareix que és una cosa que queda xulo. Puedes nadar així, en robo, però pots submergir-te un poquet en l'aigua. L'aigua està calenteta i el cura. Esta gent no sé si anirà nueta o no, espero que no. Però sí, té un... És la... Més perquè sigui un joc més important o no, és que li dona cohesió a aquesta part del joc. Exacte. I el fa... Això és. El fa sentir-te com que és un joc més viu, amb més personalitat que la majoria de jocs de Kanto. Sí, això se nota, esta part del joc se nota que l'han fet a posteriori, perquè té molt l'espíritu de Hoenn, perquè, a veure, Hoenn a nivell de jugar-lo, a lo millor, jo crec que Kanto és més interessant a nivell de jugabilitat, però a nivell de que la regió tinga molta varietat d'escenaris i de tot això, Hoenn és una preciositat, per mi és la millor de totes. I esta part del joc jo crec que va molt en aquesta línia. Sí, veu molt d'ahir. En Kanto, a lo millor, les ciutats sí que estan ben construïdes, però el que són les rutes i tal són més com un lloc de pas, que simplement estan ahí pues, perquè tingues un lloc per lluitar i per entrenar els teus Pokémon, però no tenen tant de foco en aquest aspecte. Sí, són passius de connectar punt A en punt B, més de dir en esta regió tenim boscos, o tenim un desert, o tenim un no sé què. I això és el que tu dius, que tens este trosset d'illa, no? que pareix un poc inconnex, però porta un volcà, i tens de camí la ruta esta que dius que fa molta calor, i que té un balneari, que pots descansar, no sé. Cohesiona molt tota aquesta idea. Vale, així del balneari, que estem ja acostant-nos del volcà, i a més, geogràficament, en quant a lo que és el disseny de mapes d'aquest joc, també es nota molt la influència de lo que has dit tu abans, sí. ¿vale? Perquè en aquest joc, per si no teniu memòria, han eixit ja com a mínim un parell de muntanyes, no? Tens el Mont Yuna, i després l'altra cova que n'hi ha, la cova esta fosca, no recordo com es deia. El túnel roca, sí. Exacte. Que és un túnel, però suposa que també és una elevació, no? I n'hi ha molts de muntanyers per ahí. Però no deixen de ser, en realitat, coves i molt planes, és a dir, no n'hi ha sensació de pujar ni de baixar ni d'elevació, no?
Sobretot... estan les escaletes en les que vas pujant de nivell i baixant de nivell, però no veus la estratificació, no veus que n'hi hagi en diversos nivells. Exacte, no? I no ven, sobretot, no ven la sensació de profunditat ni de... Exacte. També perquè al final és un remake del joc original, que no deixa de ser una cosa de fa 25 anys, de celebració, per cert, esta setmana, i que juguen el que podien, no? Tenien les certes limitacions. Però sí que ja tenen, a més, l'experiència del joc de Hoenn, que sí que juguen molt més en els paisatges, en les elevacions, que si una muntanya, que si un desert, no sé què, i es nota molt. De fet, no sé si tu estaràs arribant ja, Guillem. Estic ja, sí. Jo estic arribant ara també, i inclús així ja es veu com hi ha diversos nivells, com vas pujant, com vas deixant darrere la mar. I inclús després dins de la pròpia muntanya és més evident encara. Mira, així n'hi ha una altra cosa també on se nota molt la influència de Hoenn, que és el tema de tindre aquesta aspiració de ser un joc un poc educatiu, no? Perquè així la Pokéguarda esta en la que acaba de lluitar, després de derrotar-la, m'explica com se formen les coves volcàniques, no? Que quan s'endureix la lava i el magma del seu interior suma, que queden cavernes darrere. Me recorda molt al Museu Oceànic que n'hi ha en Hoenn, que també t'expliquen una muntona de coses així curioses i tal, dels oceans, de la composició de l'aigua i d'una muntona de coses més d'aquest estil. Sí, I no ho sé, se nota molt ahir l'empremta també. Sí, a més que els jocs de la tercera generació, els originals, no? El Rubí i el Safir, es nota molt el missatge que porten darrere i el que volen transmetre els jugadors i els xiquets, no? Inclús des de mecàniques noves que claven, com la de les valles, que és per la gent que no ho sàpia, pots collir com fruits d'arbres que te les pots quedar per utilitzar en Pokémon o les pots replantar. Aleshores, si en plantes una te'n donen 3, però si te les quedes tu, pues, després de X dies s'acabaran i no en tindràs més, no? I ja, de manera indirecta, t'ensenya la importància de cuidar la natura, de... La sostenibilitat i tot això. Claro, una cosa ambiental, inclús el propi argument del joc, tot això de assecar la terra, enfonar la terra, que bueno, no vull clavar-me molt en tota aquesta història perquè ja és l'argument de l'altre joc, no? Però és cert que té un pes ecologista molt gran. Vale, vull aprofitar ara que passe per ací per ensenyar-vos una miqueta el que dèiem abans de tot aquest tema de la profunditat i les diferents altituds, que així en aquesta sala es veu molt bé. Llàstima que no puguem fer un poc de zoom out, però així es pot veure com jugant un poc amb els canvis de color i el superposar els mateixos tiles una i altra vegada el dona la sensació d'estar molt alt, de que n'hi ha molta profunditat a aquesta cova, de que pots pujar encara més per a l'esquerra, i funciona molt millor que simplement el tema de tindre escales per amunt i avall. Moltes vegades, a mi per almenys no em dona molta sensació d'haver anat amunt o avall. No, la veritat és que no. Això, en canvi, t'ho ven molt millor, t'ho ven d'una manera que t'ho pots veure més, penso jo. Jo acabo d'arribar davant de la deïtat d'esta muntanya, que és Moltres, que bueno, a este Pokémon li canviaren la localització en estos remakes, perquè originalment estava en la calle Victoria, com se li coneix en castellà, i ara el tenim així. Que per cert està a més nivell que els meus Pokémon i me pareix que me va polir prou fortament, però bueno, anem a intentar capturar-lo com a bons turistes a destruir l'ecosistema, Sí, totalment. Jo estic arribant encara, però de fet el tema de Moltres és un dels encerts d'aquest joc, s'ha de dir. Perquè... Canviar-hi el joc, vols dir? Sí. Perquè on estava abans no tenia el més mínim sentit. En absolut. És a dir, per la gent que no sé, nasquera a ir i no sabera com funciona això. El joc té certes rutes que són optatives. Tens les illes Bromera, que vam per l'altre dia, on està Artic 1, tens la central elèctrica, on està Zapdos, i després, que té sentit, perquè és una cova baix de l'Auia, tens un Pokémon de gel, tens una central elèctrica, tens un Pokémon elèctric, però Moltres no els cabia en el joc, que van dir, no el posem, doncs el posem així, això, a una ruta on tens que passar sí o sí i a plena vista, vull dir que aquí està ple de gent, el pot agarrar qualsevol. I era una cosa estranyíssima, sí, per lo menos... No estava mínimament amagat, ni tan sols. No. Vale, era una ruta alternativa, però és que només hi ha 2 rutes que pots agarrar eixa cova, així que realment era una cosa
ridícula. I així, en canvi, està molt ben col·locat. Per cert, m'ho he guardat abans, soc super... Home, en un volcà és el lloc perfecte per deixar el bitxo este de foc. Clar, el tens en un volcà... És una part optativa, també, ningú t'obliga a vindre per ací. Sí. Té un poc de... Inclús dins de la part esta de les illes, que és totalment optativa, el volcà també és optatiu. Sí, no té història de per si. Clar, perquè nosaltres ara realment estem fent un poc més de romans, però si anàrem on tenim que anar, tindríem que anar ara a la segona illa. Sí. Això que estem fent ho estem fent perquè volem. Sí, per aprofitar... Però què dius tu? Per destruir un poc de... Com es diu això? D'ecosistema. Sí, però està molt ben pensat. Tindre-lo perdut en la lliga és una cosa super anticlimàtica. Sí. I a més és una decisió que me sorprèn perquè estos remakes, des del meu punt de vista, pequen un poc a vegades de ser massa fidels a l'original, no? En detallets, però vull dir-te, per exemple, l'altre dia que farem la zona safari, la música que té la zona safari és horrorosa, és la música de l'evolució fica en bucle. Sí. Això, des del meu punt de vista, ho tindrien que haver canviat en els remakes, perquè en l'original dius, bueno, pues, feren el que pogueren, no? Anaven un poc contra rellotge, però així tocava haver-ho canviat. A més que haguera sigut reciclar la cançó del Rubí i el Safir, com farem nosaltres en el vídeo. A més que el dona ganes de pegar-te un tir, perquè... És molt matxacona, sí. Sí. I en canvi la de Rubí Safir és espectacular, és bona de... Xulíssima. Sí. I res, sorprèn que hagin pres aquesta decisió perquè n'hi ha moltes xicotetes coses d'aquest estil que dius, això ho tindrien que haver canviat i no ho han canviat. Sí. Bé per ells per haver-ho fet esta vegada. Sí, per cert, vaig a matar-lo, per cert, o sigui, sense voler, però he sigut un poc imbècil i el tinc a 1 de vida. I no has guardat. I no he guardat, a més, però bueno, vaig a viure en la meva decisió, he decidit aniquilar-lo, o no? Ah, sí. Entre aniquilar-lo i... no sé, i ficar-lo dins d'una boleta xicoteta i endur-te'l a la civilització com si fos King Kong, doncs jo crec que tampoc hi ha molta diferència. Pues també tens raó. A més, així, això també està bòriu, perquè quan el derrotes tens un textet de... Se n'ha anat volant. No hi és, de fet. Pensava que sí. Saps de lo que el parla, Crec que n'hi ha alguns encontres en els que ix. Sí, crec que n'hi ha alguns encontres en els que ix, però igual en este no. Uf, igual no se Jo n'ha m'he quedat volant. sense vols, segurament vaig a reiniciar. I si l'he matat? No vaig a fer-ho en càmera, que queda molt lleig, però sí que... I si l'he matat de veritat, Guillem? No crec, home, per favor, que és el déu del foc o una cosa d'aixes, no ho sé. Un pardal molt gran, jo què sé. Ja està. Que mal, tio, jo sí, ballant sobre la seva Damunt tomba. vaig a ser super irrespectuós i li vaig a ficar nom. Li vaig a ficar... Pepet. Escolta, és un bon nom, en realitat. Me pareix un nom molt adequat per una deïtat de l'illa esta, ficar-li Pepet. Sí, home, jo crec que, ja que el tens, no sé. A més, Pepet és un nom que denota un cert amor, no? No, com un cert carinyo, ja que te'l quedes per lo menos... Sí, és diminutiu, que és com més casolà, més... Sí, és carinyós, més proper, és carinyós, no sé. sí. Bueno, jo estic ja en el centre Pokémon d'Illa Prima, així que si te pareix anem a la Illa Segona. Sí, em pareix una bona idea i a més m'ha recordat que podem volar perquè estava anant a peu. ¿Quién es este Pokémon? Es Vulcabem. Pues ja estem així. Espera, ja estem a on? Bueno, jo estic en la segona illa. És que no sé on he anat, he apretat un botó molt ràpid. Sí, jo també estic a la segona illa, gràcies a Déu. És molt gran gentrificar. Qualitat, que polític eres, tio. No sé, a veure, sí, però vull que no, tot este archipiélag té una subtrama ahí de la gent de Kanto que poden o no poden ser gent més o menys madrilenya,
que venen a les illes a embrutar, a fer maldats i a fer gresca. Què passa així? Damunt així, ara, en esta illa, que era una illa pacífica, on vivien 2 persones i una cabra, venen així que sí, el foraster a portar productes exòtics, un tio que t'obri uns recreatius. Així no es comencen sempre, saps el que vull dir-te? Hombre, en el joc, a estos dos t'expliquen com a una cosa positiva. Que, bueno, després cada un ja té les seues interpretacions, però... Sí, però n'hi ha moltes coses que el poden com a positives i n'hi hauria que veure. No, totalment. De totes maneres, n'hi ha una història més dramàtica a aquest punt. La típica que em diu ara mateixa, que és On s'haurà clavat Desemparint. És un nom molt encertat, per cert. L'argument d'esta part és que li ha desaparegut la filla d'este home, no? Este home honrat. I en lloc d'anar a buscar-la ell, doncs diu, bueno, vés-te'n a buscar-la tu perquè, no sé, per si apareix. Perquè jo estic treballant i... Clar, no puc soc autònom, no puc perdre'm un dia de feina. Ja hem arribat a la illa tercera i com veiem, esta no té això de tranquil·litat que té l'altra perquè estan així esbandarres estos fent-li la mà a la pobra dona. Sí, a més el diu que és del club motorista de Kanto i, no sé, la pobra esta dona que l'estan acosant, pegant-li voltes. Es veu que és gent que ve de Kanto i es veu que és gent que ve així a bufar-se i a fer maldat. Sí. I sort... És que és... un poc magaluf, la veritat. Totalment. I sort que així no tenien la tecnologia per a fer balcons. perquè això seria una cosa massa. Vale, vull fer així un xicotet incís, vale, Guillem, un xicotet parèntesis, per a parlar-te d'una de les moltes mentires que t'he contat, esta concretament del tercer capítol. Ja sé quina me dius. La dels collons d'abuelo que no eren d'abuelo. Sí, bueno, es pot discutir, però és possible que la major part de la raó la tingues tu. Però la qüestió és que, això, el que és la palleta en este joc són unes boles d'or, no? I en japonès boles d'or és com una forma de dir testicles o collons, si vol ser un poc més vulgar. I el cas és que hi ha un joc, que jo pensava que era este, però no, sinó que són els jocs de la segona generació, en els que un abuelo t'ofereix les seues boles d'or. Ja veig on ve la confusió. Exacte, que fa aquest joc de paraules una miqueta groller, no? La importància d'aquest punt és que... Recordem que el personatge té 10 anys, vull dir-te. Té unes implicacions un poquet xungues, però... Sí, són lletges, però bueno, japonesos, què li anem a fer? El cas és que eixe mateix NPC que t'ofereix després les seues boles d'or és este home que està així excavant, buscant palletes per a fer una fortuna. Sinó que ja puc donar-me tancament i fer la meva fe d'errades. I redimir-te de les teues mentides, que... Bueno, d'una com a mínim. Soltes moltes. Sí, me'n redimit d'una com a mínim, encara em queden moltes. Saps que ho està contant, de fet, i t'he contat 12 mentides en el que portem de sèrie? 12? No, que va, no ho he contat, ara són 13. És que te les creus totes, Guillem, és massa fàcil. Jo confio en la gent, no sé, jo tinc fe en la humanitat, de moment. Eres massa creus, però tu creus que pots creure en mi? Mira quin pèl porta, que fa 3 mesos que no em talle. Jo dic, és que és molt responsable i no vol ficar en perill a la perruquera del tema del Covid i tot això, jo què sé. Què vas? Jo me'l deia en casa. Veus què ben pensar que soc? Jo agarre 4 tisores, a més, jo m'he arribat a tirar el monyo en tisores de cuina, no és conya? M'agarre així, em faig un pa de tallet i lo que isca. Mare de Déu. Tu creus que vaig ficar-te una persona així, no? Que també part de la culpa és teua, ¿vale? Però... Pues sí, també és de veres. Fet este victim blaming, anem a parlar d'altres víctimes d'esta illa, que és els pobres habitants que tenen que patir la ira dels puncarres cantonians. Sí. Que tornem una altra vegada al tema este de la gentrificació que s'ha mencionat en la illa anterior. Sí, i de com els madrilenys cantonians, com la gent de Kanto se'n ve així a disfrutar de la platgeta i del solecito, i de que l'arxipèlag este és la platja de no sé on. Exacte. Vull dir-te... I a tocar-li els nassos a la gent autòctona, pobrets. Sí, fer notar que tota la gent roïna d'aquest joc porta moto. Quin poquet no.
Bueno, Bueno, però ells no necessiten assenyalar-ho perquè ja es diuen Team Rocket. això ja són tan roïns que no es fa falta la multa. Claro, estos necessiten fer... A més, estan contaminant ahir, vull dir-te. Sí, Mira que, sí, sí, que sí. verdet és tot així, i així venen tots a deixar tot derrapat i tot ratllat. A més, en colleta, saps? Perquè mira quan són així, 1, 2, 3, 4, 5, 6, que està així baix vigilant. Bueno, Sí, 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 vigilant. n'hi ha més motoristes ahí que gent de la illa. És una cosa... Claro. Entonces han vingut així un poc a conquerir. Està clar que gent que uno no vol tindre en el poble, eh? No és que jo siga especialment xenòfob, No. però una mica així. En gent d'esta calanya, sí. És que, a veure... Claro, jo soc xenòfob en madrilès. Quin és guiris, també. Talla. Ara sí, hem derrotat els puncàrrecs que dic jo que se'n tornaran a... Sí, que se'n van. Que se'n tornaran a sa casa. Mm. Segur que són d'illa turquesa... Perdó, segur que són de ciutat turquesa. Home, Ciutat Turquesa és la que està al costat del carril bici, o sigui que quadra. Sí, i a més, no vull ser... No vull tindre massa prejudicis, però a mi la personalitat d'aquesta gent em recorda gent que vivia en ciutat turquesa. Per què? A mi me pareix, des del meu punt de vista, la gent que jo la veig més així és la de Ciutat Safra, no sé per què. Sí, la de ciutat safrà també... És que ciutat safrà i ciutat turquesa són un poc Barcelona i Madrid. En totes les males implicacions que tenen cada un, ¿vale? Jo veig que Ciutat Turquesa seria Barcelona i que Safra seria Madrid, des del meu punt de vista. Sí, una miqueta sí, a més que Turquesa és un poc més bonica, que em casa un poc en Barcelona, que per l'almenys la veig un poc més bonica. Sí. Tinc així una anciana m'està contant una llegenda que no recorda jo, esta tia. No, de fet, així no està. Estic jo passant per damunt d'on hauria d'estar ella. Ah, perquè aquesta l'heu clavat vosaltres, veritat? Sí, exacte. És que hem ficat a Celebi, bueno, no vaig a dir-ho molt alt, però bueno, la dona esta te dona pistes d'on està i que n'hi ha que fer perquè aparega. Entonces, bueno, feia falta alguna cosa així perquè si no el jugador va un poc perdut. Clar. Que curiós, tio. Encima que... No sé jo si m'ha quedat massa críptica la llegenda, no sé si s'entén lo que ve a voler dir, però... No, jo crec que has s'entén. traduït el joc. Vale, perfecte. Jo crec que s'entén, no vaig donar més pistes per si algú vol fer aquesta picoteta gincana, però jo crec que és un toc molt xulo. Bueno, tenim així una nadadora que ens diu que no s'acostem a d'ella. Anem a veure per què serà. Este personatge, este NPC m'agrada molt, ¿vale? Amb el seu spray de nadadora de tindre el monyo verd i després quan lluites en ella tindre el seu biquini rosa i el seu monyo ros, perdó. I bueno, això, per a comentar això haurem d'esperar un poc a derrotar-la, no? Però... Jo ja me l'he carregat, Sí? Té un Pokémon només i en un crític. Vale, pues vaig a donar-li un turbo i... Ai, Déu meu, que soc molt tonto i m'he equivocat de botó, vale. Sí, jo també me l'he carregada. Perquè vull veure per on heu tirat. És que no puc tenir privacitat. Vale, Un Pokémon s'ha menjat el meu banyador, mare de Déu. No puc sortir de l'aigua. Això és un poquet porno gratuït. I jo ho he canviat, a mi no m'agradava. Sí, jo no... que l'àudio estigui més calenta per aquí. Vale, sí, que... Així deixa entendre que s'ha pixat a la mar, no? Home, és lo típic de que te'n vas a una zona apartadeta de la platja per Una zona pixar i apartada. dius, per favor, que no vinga ningú ara perquè se nota que és el que estic fent. A veure, em pareix una solució molt elegant, t'he de dir. Home, jo tampoc la qualificaria d'elegant, no? Que al cap i a la fi la dona s'està ahí pixant, però bueno. Sí, això és cert, però s'ha de dir que el text original és el que he deixat jo. Però és que me'n recorda un poquet a... És a dir, saps este típic capítol, no?, d'anime, de fanservice, que és el capítol de platja. Sí. És a dir, n'hi ha un argument, l'argument es talla per complet i se'n van a la platja a ensenyar als personatges pues, jugant a voleibol, i anant en biquini, etc, no? I a mi se'm dona tota la part d'esta de l'arxipèlag, em dona un poc eixa vibra, en el sentit de que el joc porta una dinàmica molt seguida, molt clara,
i de repente hi ha l'argument completament per a dir, anem a la platja, a viure aventures, a veure a què es dedica aquesta gent, tal i qual. I este moment de la xica guapa perd el biquini màgicament, pues em pareixia molt de capítol de platja, no? I em va fer gràcia com per a deixar-ho. No t'ho vaig a negar, la veritat és que t'ho puc comprar, que dius tu sempre. Vale, que m'ha arribat al bosc este d'ací, que ens hem posat a parlar d'altres coses, igual ens ha anat una miqueta l'argument, però recordem que hi ha una xiqueta desapareguda i que l'estem buscant. I totes les pistes apunten este bosc, perquè és l'únic lloc que no hem anat encara i no podem anar a més llocs, així que el joc, dic jo, que ens permetrà trobar-la, no? Sí, i a més que, jo que sé, el tropo este de la xiqueta que se perd en el bosc, jo que sé, està a la caputxeta i coses d'estres, és molt típic, no? És com un lloc molt evident perquè se perga una xiqueta. Sí, la veritat que sí. M'agrada molt, per cert, l'estètica d'este bosc, no? Que té com els arbres de sempre, però són com un color una miqueta distints, així més daurats. Li dona un toc molt guai. Sí. Com si fos tardor o una cosa pareguda. Sí, total. Per cert, volia aprofitar per a comentar-le el nom de la vostra xiqueta, Desamparín. Em pareix molt guai. Això és una ocurrència de Josep, n'hi ha que... N'hi ha que donar-li, sí, ara... Sí, n'hi ha que donar-li el crèdit que... El crèdit que mereix. No, però està molt ben pensat, no? Com en anglès era l'hostel, crec, que em pareix massa evident. En castellà no recordo com era. Jo recordo que el... Pedrita és en castellà, de perder-se. Sí, Pedrita. Jo recordo que el procés mental que vaig tindre per això va ser pereta, sonava perdudeta, una cosa un poc estúpida, però la veritat que Desamparín està molt millor portat. I a més, Amparín, com és un nom així molt típic valencià, no? I la xica esta se suposa que és la filla de l'home que ve de Canto, pues també un poquet li dona eixe... Sí, li dona eixe color. També t'he de dir que tindré, no sé, 7 anys que deu tenir aquesta xiqueta com a màxim i que et coneguin com a Desamparín és una cosa un poc vasta, t'he de dir. Sí, home, Amparín és de veure, és nom d'abuela, no és nom per una xiqueta de 7 anys. Sí. Total. Mira tu quin camí de floretes més bonic. Sí, tota floretes, com diu la cançó. Està simpereta, de més. No sé si arreplegant flors perquè pareix que està prou desconsolat, però... Sí, un poc colorant, igual que li donen al·lèrgia. Entonces què passi? És que, de veritat, els xiquets tenen un cap... Ai, pareix que no era al·lèrgia, el que li donava. Pareix que tenia por del Butoni del món Pokémon. Molt encertar, això molt encertar. T'he de dir, este toc m'agrada molt, tot i que no m'agrada especialment esta part de les illes, però la història que havia tingut sempre este Pokémon, l'Hipniri, no? Que el teniu així, vosaltres, el vostre nom, de que segrestava xiquets i els hipnotitzava per endur-se'ls al bosc per algun motiu i que ho claven a la història. Sobretot tenint en compte l'aspecte humanoide que té el Pokémon és prou... Sí, prou terrorífic. Sí, és molt sinistre, és cert. Sí. Inclús té la mirada esta com molt malèvola. Veia en les mans, inclús en les mans fet així, no? Com un poc per a dalt, com de criatura dolenta. Sí. Està molt aconseguit en aquest aspecte, i és veritat que dona la sensació de que el segrestarà la xiqueta en qualsevol moment. Per sort, la veritat que no era batalla contra nosaltres. No. Jo no sé com te claven un Pokémon de nivell 30 a aquestes altures del joc, la veritat. Sí, ha caigut amb molta facilitat. Home, perquè si no, imagina què perds. Què passa amb la xiqueta? Se la menja? No podien arriscar-se, això. Ja, això també és de veres. Per cert, hem de dir, com hem dit abans, esta part és totalment optativa, així que si t'apeteix no passar per ací i anar-te'n directament a la lliga, Desamparín es queda desamparada per a sempre. Es queda en l'himno i no sap què passa ahí. A lo millor la cria com a filla seua. Un poc tartant, saps? També podria ser. Sí. No crec jo que no té pinta de que no vulgui fer això en ella, però bueno, no ho sé. Jo crec que se la vol menjar una cosa pareguda. Anem a deixar de costar les coses que tindria no pinta de fer i anem a concentrar-nos millor. en que l'hem rescatada i que el pare està contentíssim
deia haver recuperat a la seva xiqueta. Que a més s'ha fet amic de Cali, que sóc jo, o sigui que estic contentíssim. I en realitat, així tenim un punt bo per a tallar, la veritat, no? Sí, jo crec que sí. Per desgràcia, esta part ens trenca un poc la dinàmica que tenim sempre d'arribar a la pròxima ciutat, guanyar una medalla, tal i qual, però bueno, és una part suficientment interessant com per a ensenyar-la una miqueta i ja els pròxims capítols anaran més a prefeina que venen intensos. Descansar una miqueta, capítol de platja. És el capítol de platja. Abans de la recta final, home. Claro, és el capítol de descans que necessitàvem abans de posar-nos serio. Tina, que res, vaig a deixar-te tancar a tu, ja que t'he deixat obrir. Vale, perfecte. Pues bueno, se vem el pròxim capítol. Moltes gràcies per veure'ns. Adéu. Adéu.